Cuando Tarrés era joven, su padre espiritual, el padre Serra del Oratorio de San Felipe Neri, le aconsejó que escribiera sus vivencias más íntimas. Y así lo hizo. Escribió mucho, lo que nos ha permitido acercarnos a su alma. Llavors, els llibres més importants d'ell diríem que són els diaris. El diari del temps de guerra, quan va estar amagat, i el gran diari de guerra, que aquest és el llibre més important d'ell. Hi ha un diari del temps del seminari, un altre podríem dir que és dels fets de guerra, però hi ha també altres escrits. Poesia, no és poeta el doctor Tarrés, però en canvi té poesies fantàstiques. Per exemple, té El desig de l'ànima, que algú que l'ha estudiat el veu que està molt inspirat amb Sant Joan de la Creu. Cristo, bondad, Jesús, Hijo de Dios vivo, os amo, escuchadme, venid con piedad, a un corazón árido, seco, gélido, desolado. Aquests escrits certament han influït molt. El que més és aquest el diari de guerra. Ell dia per dia va escrivint per un cantó les seves emocions, les seves reaccions, els seus problemes humans i espirituals. I després, sense voler-ho, però a la pràctica, va retratant la situació del front de guerra. El ataque enemigo es intensísimo. ¿Tendremos que correr? Las 3 de la tarde, desbandada. Voladura de puentes. Esperamos órdenes. Han tomado la Bisbal de Falset. Blasfemias. Alarma. Que la última palabra del año en mi diario sea un acto de amor. Jesús mío, os amo.